Señor conseller Maragall, nos gustaría saber su valoración sobre la petición realizada por el Gobierno central para que la LEC se adecue al marco constitucional y a la normativa estatal en materia de educación. Por ello, nos gustaría que nos respondiera a lo siguiente. ¿En qué aspectos considera usted que deberán transigir ante el Gobierno del PSOE para adecuar la Ley de Educación de Cataluña a la Constitución e impedir que también, o incluso, les lleven al Constitucional sus socios en el Gobierno de España? Lo cierto, señor Maragall, es que Ciudadanos ya solicitó del Defensor del Pueblo la interposición del recurso de inconstitucionalidad y, finalmente, ha podido ser interpuesto por otro partido con representación en esta Cámara. Nuestra postura al respecto es de todos conocida. Se trata de una ley que pretende blindar el sistema de inmersión lingüística por imposición y que, por cierto, y quizá como en el caso de Tárraga, a convertir nuestras aulas en centros de formación del espíritu nacional con debates y juegos sobre el independentismo y el fomento del mismo. Muchas gracias. Sí, muchas gracias, presidente. Sí, senyora diputada, hi ha un error de plantejament, crec, amb tot el respecte. No hi ha cap petició d'adequació de cap norma. Hi ha l'obertura d'un procediment de diàleg entorn a dubtes i a interpretacions d'una norma vigent aprovada per aquest Parlament i que està avui en ple desplegament. També no hi ha cap petició d'adequació. Hi ha l'obertura d'un procediment habitual que en aquests últims mesos i anys s'ha practicat amb normalitat per part de les dues institucions, Govern Central i Govern de Catalunya, i que en la majoria dels casos, per cert, acaba amb un acord explícit que es publica en el butlletí oficial i que no té més transcendència. Senyora diputada, té la paraula. Precisamente, señor Maragall, queríamos conocer su opinión al respecto de lo que usted dice que no es más que un procedimiento normal y que nosotros entendemos que es el procedimiento previo a la interposición de un recurso de inconstitucionalidad, caso de no satisfacer esos mínimos constitucionales. De todas maneras, señor Maragall, nosotros entendemos que lo que le piden sus socios del PSOE respecto de la LEC es lo que está pidiendo Ciudadanos en esta Cámara desde hace 3 años, desde aquí, desde este Parlamento, no desde Madrid. Esperemos que esta llamada al sentido común, que es nosotros lo que entendemos al final, que es lo que se pide desde Madrid, y esta llamada a la legalidad sirva para adecuar a la Ley de Educación de Cataluña a la Constitución. Honorable conseller, té la paraula. Gràcies, president. Sí, em temo, senyora diputada, que confon desitjos amb realitats. El que tenim al davant és, repeteixo, un procediment perfectament establert, que seguirem amb rigor, amb solvència i exercint la nostra legitimitat amb tota la intensitat que convé al cas. A qui s'ha d'adequar la Llei d'Educació de Catalunya és a l'Estatut de Catalunya. A qui s'ha d'adequar és a l'Estatut. L'Estatut ja és constitucional. Com que l'Estatut és constitucional i la llei desplega l'Estatut, estem absolutament convençuts de la seva legitimitat i de la seva plena correcció des del punt de vista jurídic. De manera que tenim tots els elements a la mà per sostenir aquest diàleg sense cap altra preocupació que la de fer evident aquesta qüestió, aquest enfoc. Tenim una llei d'educació en ple desplegament. Per cert, en la matèria que vostè menciona, l'aplicació del concepte d'immersió lingüística, aquest principi no és una incorporació de la Llei d'Educació de Catalunya. Aquest principi està vigent a Catalunya des de fa 25 anys. Està vigent en el nostre sistema educatiu des del principi del nostre autogovern, per un acord unànim d'aquesta cambra, o quasi unànim. I aquesta realitat és la que precisament ens ha donat com a model educatiu una particularitat, una característica positiva i un reconeixement internacionals que són absolutament indiscutibles. El que fa la Llei d'Educació és recollir aquesta experiència, legalitzar-la, convertir-la en característica i donar-li tota la projecció des del punt de vista de l'ambició cap a un plurilingüisme que també la pròpia llei proclama. I això és el que fèiem, és el que farem. I de manera que anem a aquest diàleg amb el govern central amb tranquil·litat per aclarir dubtes, qüestions d'interpretació. En poc temps hem tingut la LOE, l'Estatut i la Llei d'Educació. No és normal que hi hagi dubtes sobre aquesta qüestió, que valgui la pena parlar-ne. És el que farem. Però tenim totes les raons i tenim la raó. N'estigui convençut.